Life Priorat Plus Montsant és un projecte finançat per la Comissió Europea que està impulsat per un consorci de 5 entitats, liderat pel Vitec, Centre Tecnològic del Vi, juntament amb el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Montsant, el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Qualificada Priorat, l'empresa de serveis per a la sostenibilitat Antesis Làbola i l'Associació Plataforma Tecnològica del Vi d'Espanya. L'objectiu d'aquesta iniciativa és desenvolupar i demostrar un model de producció vitivinícola sostenible que contempli l'ús eficient dels recursos naturals en tota la seva cadena de valor, mitjançant la posada en marxa de 5 accions tècniques. La tercera acció tècnica té el propòsit d'optimitzar l'ús de fertilitzants per obtenir un raïm d'alta qualitat, determinant la quantitat de fertilitzant exactament necessària per suplir les carències de la planta i substituint els fertilitzants químics per adobs orgànics respectuosos amb el medi ambient. El cep és considerat un cultiu poc exigent pel que fa als seus requeriments de nutrients en posseir certa capacitat d'adaptar-se a una àmplia gamma de sòls de diversa fertilitat. No obstant això, una fertilització desequilibrada pot representar un alt cost en termes econòmics, de producció, de qualitat del producte final i de respecte amb el medi ambient. Per aquest motiu, per abordar l'objectiu d'optimització de l'ús de fertilitzants, s'han realitzat anàlisis de sòl i de fulles per comprovar l'assimilació de nutrients i emetre recomanacions d'adobat orgànic específiques per a cada viticultor i parcel·la, amb un objectiu de producció sostenible i de qualitat. En total, s'ha dut a terme una monitorització de més de 400 vinyes d'ambdues denominacions i més de 550 anàlisis nutricionals, que a més han permès una caracterització nutricional de la vinya i una millora del seu equilibri nutricional. El 100% dels fertilitzants químics emprats a les vinyes monitoritzades s'han substituït per l'ús d'adobs orgànics, mentre que també s'ha aconseguit una important reducció general de les quantitats aportades històricament de nitrogen en totes dues denominacions d'origen. Per obtenir aquests resultats, s'ha comptat amb la col·laboració de 35 viticultors i 53 cellers entre les dues denominacions d'origen en les quals s'aplica aquesta tècnica. Gràcies al desenvolupament d'aquesta acció, s'ha aconseguit un model de producció vitivinícola sostenible en la comarca del Priorat.